Quan vam començar la UIC, solament vaig somiar una cosa. Fer una bona universitat, la millor possible. I crec que ho hem fet. Hi ha hagut molta feina, era també el que estava programat, treballar molt, ho hem fet, i hem aconseguit molt. Però és molt important que no ens dormim sobre els llaurers. Jo sempre dic que el meu futur el porto a l'espatlla, a la motxilla. I d'aquí també diria el següent. Tot el que hem aconseguit ho hem de posar a la motxilla i a l'esquena i seguir endavant. El muntanyenc no es para mai, fins arribar a la cim, però en el nostre cas és un cim que mai s'arriba, sempre hi ha que millorar. Estic segur que si tenim aquesta concepció de lo que ha de ser la nostra universitat, ho aconseguirem. Moltes gràcies a tots per la seva aportació.
Como actual rector de la Universidad Internacional de Cataluña, vull donar las gracias a todas las personas que durante aquests anys han fet que una idea que va començar sent una mica utòpica hagi acabat sent la realitat que avui podem contemplar. Crec que aquesta mirada enrere ens ha de servir per mirar el futur amb molt optimisme, sapiguent que si amb els recursos i amb les persones que hem estat fins ara s'ha pogut arribar fins on hem arribat, segur que més endavant acabarà sent una universitat de referència no solament al nostre país, sinó arreu del món. Moltes gràcies a tots i espero que aquest vídeo us hagi agradat.